Jo penso que és una comèdia que ens ha de tocar profundament. Què fem amb les nostres famílies, amb els nostres pares, amb els nostres fills, com ens relacionem nosaltres mateixos? Aquí ens donen una visió d'aquestes relacions. I aleshores, intentar comunicar a la gent totes aquestes complexitats, les bones, les menys bones, i les dolentes i les més dolentes, potser era el més difícil. Potser jo també sóc una mica avariciós, no? Potser jo tampoc em porto bé amb els fills, potser jo no em porto bé amb els pares i tal. Tu rius durant la funció i després te'n vas a casa pensant, he rigut d'això? És una cosa molt forta el que he vist i he rigut, no? Està tan ben escrit que t'hi porta la comèdia mateix, t'hi porta. I aleshores arriba un punt que estàs jugant l'escena. I jo pretenc que sigui jugant amb l'espectador. I aleshores cada cosa que dius és com una sageta, és com una fletxa que va dirigida